Estic molt contenta i emocionada de poder servir com a alcaldessa als ciutadans del municipi de Capdepera. Sempre, vull que sapigueu que sempre tindreu les portes obertes de l'Ajuntament. Qualsevol dubte, qualsevol suggerència, qualsevol cosa, nosaltres estarem aquí per ajudar. Jo, qualsevol dels meus companys, i també m'agradaria estendre la mà en els altres partits per si hem de col·laborar sempre per fer coses per Capdepera. Sabem que és un govern de minoria i que necessitarem ajudes per treure-ho i per fer d'un Capdepera una Capdepera millor. Gràcies. Moltes gràcies.